llibre és la festa literària i el festival per als nens i les nenes. Diríem, així resumint, el Sant Jordi infantil i juvenil. La imatge del cartell d'aquest any, que és el cartell d'aniversari dels 10 anys, la veritat és que no calia ser Einstein per fer aquesta imatge, modèstia a part. Són 10 anys d'un festival que es dedica a fomentar la lectura i el gaudi de la lectura entre els nens. Per tant, el que he fet era nens llegint amb cara de felicitat. Podem trobar un ventall molt gran d'activitats, amb tallers, amb signatures de llibres, presentacions de les novetats d'enguany. També podem trobar una gran biblioteca on tenim tots aquests llibres amb la màxima proximitat i un seguit d'espectacles que acompanyen també el món literari, una selecció de pel·lícules, totes elles vinculades amb la literatura, un espectacle, per exemple, aquest any que es diu Àrtica, un llibre que parla pels més petitons. Una novetat d'enguany és que tenim una exposició de llibres pop-up, uns vinculats amb la Caputxeta Vermella, una gran figura del món de la literatura, que també se la podrà conèixer. Ho veig molt bé, el veig amb molta salut, veig que l'assistència puja d'any en any, cosa que no m'estranya perquè la manera com està muntada els actes, el fet que renovi contínuament amb una estructura comú d'any en any, és fantàstic. La presència de grans il·lustradors convidats com la Marianne Dubuc de Quebec aquest any, que a més aportarà la literatura francesa de la mà del govern de Quebec, vol dir que no és una cosa casolana, els quatre dibuixants, els quatre editors de sempre, sinó que incorpora il·lustradors, escriptors i editors de tots els països del món i que realment posa la literatura a l'abast dels nens. Jo us recomano venir doncs, a celebrar de la mà de les editorials i de biblioteques de Barcelona doncs, aquesta festa literària que actualment, després de 10 anys, és un referent.